Stock som una empresa social que ens dediquem a la producció de mobiliari a partir de materials de reciclatge. Treballem amb bobines, amb fustes de paler, que amb fustes de paler doncs, pots fer bancs, on també pots fer estanteries. I amb tot això aconseguim transformar espais, transformar materials i transformar les vides de les persones. De mobiliari que fem és de taules, a prestatgeries, així, i orientat una mica a la clientela, més d'oficines, despatxos i algun hostel, algun hotel, o persones o gent que vol algun moble una mica especial, no? Així, és un disseny bastant exclusiu, no? Jo crec que la gent es valora bastant amb el valor afegit de que som cooperativa, treballem amb xavals amb discapacitat, materials reutilitzats, apostem per la sostenibilitat, una mica estem pel medi ambient, fem una labor social i, bueno, intentem viure d'això. Aquest model d'empresa, de cooperativa, ens permet doncs, compartir moltes coses, molta confiança entre els treballadors, compartir riscos, compartir alegries, compartir penes, evidentment, però ens dona molta força a l'hora de mirar endavant. A més, també, a nivell, pel fet de ser iniciativa social, ens permet que els nanos amb els que treballem formin part d'un projecte que ells visualitzen d'una manera molt clara.